Vinga, anem a cuinar. I a més avui anem a cuinar una recepta en fonament, d'aquestes que mos omplen el cos i l'ànima. Començarem fent un guisat i després aquest guisat serà la salseta d'una pasta, aquesta pasta que bullirem a lo darrer. Començarem amb aquest ratolí de vedella, cama de vedella, o també ossobuco, que no vol dir més que carn amb os, importantíssim. Que sigui una carn ja maduradeta, que no sigui morta del dia, sos i també el moll d'os, que ens donarà un gust i una intensitat a tot el conjunt impressionant. Una recepta facilíssima i per tots els públics. Aquest plat agrada a tothom. Posam un rajolí d'oli. És un guiat que no ha de tenir molt de greix perquè el propi moll d'os ja m'ho aportarà. Per tant, anem amb aquest ossobuco o ratolí. És una carn molt melosa i gent grassa. Si vos hi fixeu, té tot aquest teixit conjuntiu de per aquí, que això el que ens donarà és gelatina, untura. I en canvi té poquíssim greix, per tant no serà gent feixuc. I ara, sal i provabó. I anem cap a la greixonera calenta. Anem cap aquí i, evidentment, sal i provabó per l'altra banda, només faltaria. Ara que fa coloret, perquè el color... Això m'encanta. Mireu això que s'aferra aquí. I aquest coloret. Aquí tenim el gust, l'essència. A partir d'aquí ja tenim aquesta carn segellada, que ha agafat gust, i una pella que també ens està dient donen més coses. Li afegirem una picada. Començarem afegint ceba, que agafi color. I una mica de pastanagó. En aquest cas el pastanagó hi va genial perquè té aquest punt dolç que ens contrarrestarà un altre ingredient que posarem dins el morter. Una mica de sal i que faci feina. Si volem fer un ossobuco amb milanesa canònic, hi ha gent que hi posa tomàtica, molts no. Nosaltres, com que fem un sofregit i llenc, en la nostra identitat, per descomptat, tomàtica. Li podríem posar perfectament de ramalleta. Nosaltres ara farem la nostra picada, 3 alls i pell de llimona. Com sempre, primeta, aquesta llimona li dona aquest punt d'amargor, aquest punt de cítric, que va molt bé amb aquest pastanagó. Més o manco mig de llimona. I ara sí, julivert, que ha de ser l'ingredient principal. Ara, com sempre, una miqueta de sal i començam a donar-li morter. Començam a tenir la picada en vant i ara m'hi falten els 2 ingredients per mi que li donen aquest gust característic. Anxoes, m'encanta, m'apareix un potenciador del gust brutal. Un pessic de sobrassada també li va molt bé, fa la mateixa funció. Nosaltres avui, anxoes, esclafadetes, picam un poc més i ja ho tenim. Que això quasi està a punt, La picada li falta un poquet, encara mos toca posar un poc més de braç. I ara li donarem un poc de cos a la salsa. Posarem 2 cuiradetes de farina. Dóna-li un poc de cos. 2, deixam. I ara sí, ara ho hem de coure bé, a fi que la farina no tingui gust de cru. I aquí tenim la picada. I encara li donarem el plus extra de gust, d'intensitat. Un roet de vinagre. Un altre gran potenciador del gust. 2 voltetes i cap a la greixonera. M'encanta això. Cap a la greixonera. I això és una festa, perquè es posaria aquest puntet, aquesta picada, i sortir tots els aromes, el vinagre, la llimona, sall. I ara ja només queda posar-hi líquid. Se tracta de tenir una salsa concentradeta, no hem de fer brou. Un ratxet de vinagre, podríem posar cervesa, com sempre, vi blanc, brou, aigua, o com us agradi. De fet, nosaltres li posarem una mica de vinagre i tot d'una un poquet d'aigua. Ho podem coure de 2 maneres. Directament al fogó, que se torbarà més o manco una hora i un quart d'estar, o ho podem fer dins el forn, que també va beníssim. Agafam aquesta greixonera, la tapam, llevant les anses, i en el forn a 200 graus, 2 horetes, i també se confita i mos podem oblidar d'ell. Així que cogui i seguim. Gluc, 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 gluc. Mireu això, mireu aquesta carn. Això se desfà. I la salseta, que me'n deia d'aquesta salseta? Quina textura que tenim aquí. Molt poc greix,
però aquest punt gelatinós que té la carn amb os. Aquí tindríem un plat perfectament acabat, aquí amb una mica d'arròs bullit, un porta donar-li més voltes, perfectament podríem menjar-nos això directament. Però nosaltres avui volem convertir aquest guiat en una salsa per coure aquest rigatoni. Anirem en tots aquests bolets que tenim aquí de cultiu, directament dins el brou, així aconseguirem que intercanviïn líquids. Gírgoles, shiitakes, shimeji, portobelos, xicateats de juliana, i els deixem coure 5 minutets. Mentre traurem les popetes d'aquest ossobuco. Avui haurem de treure les estelars del diumenge. I ara anem a treure les popetes, i això és can de menjar en cuera. Super cuita que m'ho ha quedat. I la salseta que? Salsa en fonament, Ara només mos queda bullir aquesta pasta. La farem molt poqueta, super al dente. La deixarem que li faltin 3 o 4 minuts, que seran els que passaran allà de dins agafant gustet. Allò, olla bull, pasta per endins. El paquet d'aquesta pasta mos diu que ha de menester 12-13 minuts. Nosaltres li tindrem 8. Pasta cuita, però amb molta punta, crueta. Mireu això com està, El que tenim és una pasta on tot l'interior és cru encara. I el que farem serà donar-li aquí 4 minutets que ella mateixa s'acabarà de coure aquí de dins, i això és brutal. Li vos he dit al principi que això és una salsa amb molt poc greix. Ara n'hi afegirem una mica. Farem una mica de mantega, que just s'afondrà, i ara li donem aquests minutets. Un plat escandalós. Mos hi falta la carn. I ara el que faig és fer-la una mica, ja veureu que això és un festival. Mireu aquests macarrons, aquest rigatoni, que ja s'estan mantegant. I ara ve quan aquí de dins hi torna la carn de ratolí, de ossobuco. Ara anem. Quina cosa! Mare santa, vaya plat de pasta que acabem d'agafar. Alidò! Jo som dels qui pensa que el formatge sempre millora. Nosaltres hi posam un menorquí de vaca vell i res més. Avui no hi posaré ni fueta verda. M'apareix que això és un festival. I amb aquest ossobuco, amb aquest guiat de ratolí que han convertit en una salsa per aquest rigatoni, anirà perfecte un plat llevant versàtil com aquest, desfangar un vi ecològic fet en cabernet, callet, merlot i manto negro, que tant aniria bé en plat de pasta com de carn, així que aquí ho tenim tot. No sé si investir-li en la cuera, en la forqueta o en els dos, perquè això és un plat, carn estofadeta, carn amb os que sempre és la més gustosa, bolets, formatge, salseta de vi, un festival. La setmana que ve hi tornarem a ser. Cuinarem com sempre amb vosaltres i per vosaltres. Bon profit i molta salut.